Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, estem a les portes d'un cap de setmana que presentarà dos parts diferents. Dissabte, sol, vents de ponent, temperatures més altes, fins i tot per damunt dels 20 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals, i diumenge, més núvols, encara vent de ponent, però temperatures més baixes i possibilitat d'alguna pluja. De l'horatge de les últimes hores, destacar que tampoc avui hem pogut veure massa el sol. Algunes ulladetes de sol a primera hora del matí, ràpidament entraven els núvols per l'interior, núvols que han sigut més compactes a partir de migdia i donaven precipitacions a l'interior sud de València, interior nord d'Alacant, i que després anaven progressant cap a la costa. Un dia gris, ennuvolat, amb precipitacions que no estan, no han sigut massa importants. Les temperatures s'han quedat més o menys com les d'ahir, en algunes zones han pujat un poquet, en altres han baixat, les més altes al voltant d'aixòs 10 graus que hem tingut a Gandia i a Oliva, a les capitals 15 graus a Castelló, a València, 16 a Alacant, pràcticament a tota la línia de costa hem tingut temperatures entre els 15 i els 10 graus, a les comarques centrals i en punts de litoral nord de Castelló, temperatures entre els 10 i els 14 graus, i en punts de l'interior, les temperatures que no han sobrepassat 6, 7, 8 o 9 graus. Demà, més sol, tot i que també tindrem presència o pas de núvols més abundants a l'interior, traslladant-se després cap a la costa, vents del sud-oest, girant a partir de migdia més a ponent pur, i això farà pujar les temperatures. De vesprada també tindrem pinzellades de núvols mitjans i alts, però no serà obstacle perquè les temperatures puguen pujar de forma notable, de forma significativa. Demà està previst que pràcticament a tota la línia de costa les temperatures arriben o superen els 20 graus, també podrien superar-los a les comarques més centrals de València, i pràcticament a totes les comarques més centrals de la comunitat les temperatures, fins i tot en punts de l'interior d'Alacant, podran sobrepassar els 15 graus i arribar fins als 18 graus. Diumenge, de nou més núvols, arriba un nou front, fins a migdia, primera hora de vesprada, podrà donar precipitacions en qualsevol punt de la comunitat, però preferentment en les zones més interiors, el vent bufarà de ponent i les temperatures baixaran lleugerament. Dilluns, comencem la setmana amb més sol, ja haurà passat aquest front de núvols, a última hora del dia apareixerà més nuvolositat en punts de l'interior i de nou podria caure algun ruixat de caràcter dèbil, perquè i dimarts arribarà un altre front que especialment a la meitat sud de la comunitat deixarà ruixats en principi de caràcter dèbil i les temperatures un poc més baixes. Litotúria ha patrocinado l'Orache.